Entonces, a vegades nosaltres mateixes no sabríem com definir-ho, perquè no, no ens agrada tancar-nos a una cosa. Dir, no, és que nosaltres fem folk i tot el rato som una banda de folk i tot el rato fem això. I no, que a vegades comencem a composar i no sabem molt bé què va aixir. I quan acabem la cançó diem, ostres, pues, això en realitat té un poc de soul i també trip-hop i és molt divertit això perquè no, no, es tanca, no es tanquem a un estil sol. En realitat no tenim més pretensió que aconseguir arribar a la semifinal. I una volta ho vam aconseguir i ja se sentien com si haguéssim guanyat. De, bé! I sona a tòpic, però és de veres, no s'ho esperàvem. I en la final, menys encara, guanyar. De fet, se quedarem a quadros, de no pot ser. El que més et beneficia és aconseguir tocar en festivals, en concerts molt interessants, no només perquè tens un reconeixement remunerat, sinó perquè pots arribar a tocar en el Primavera Sound, en el Low. La cosa és que el vam finalitzar de gravar en octubre de l'any passat, però la cosa se va allargar per coses personals, pues jo estava fent un màster, el meu company també un poquet absorbit per la feina. Esperàvem que ens ajudara alguna discogràfica, però vam esperar i això no passava. Aleshores vam decidir que havíem de treure nosaltres l'autoeditat, però es va fer estiu, era una mala època i decidirem que llançarem aquest octubre. Vam publicar primer Oblivion, arran del vinilo València, que vam estar en aquest concurs l'any passat, i aquest estiu hem publicat Foxtrack i Summer House. Així, la gent també, si ens busca a internet, pot fer-se una idea del nostre so. Hem gravat 9 cançons i la idea és treure-lo abans que acabi l'any. I segurament en desembre serà el concert de presentació. Actualment sembla que no se'ns valora com deuria. Moltes voltes vas i tens que agrair que et donen de sopar. Com si, bueno, pues, està clar que fem això perquè ens agrada, però també és un treball i ha de ser valorat. I moltes voltes no se ho creiem ni nosaltres mateixos, pareix que ens sàpiga mal. Jo crec que hi ha esperança perquè això que estan començant, uns, com tu bé dius, uns moviments, intentar sindicar-se, organitzar-se per a poder com reivindicar els nostres drets també com a treballadors, i crec que és un bon començament i la veritat és que estic molt ànima en això. Jo crec que va millor.